Restriccions anti-Covid al cementiri municipal per Tots Sants. Les més destacades, control d'aforament i protocols de desinfecció periòdica segons l'ús de la instal·lació i el nombre de visitants. L'Ajuntament també establirà entrades i sortides diferenciades i senyalitzarà un recorregut perquè els usuaris no es trobin en sentits oposats. La mascareta serà obligatòria per a l'accés al recinte, excepte per a les persones exemptes. El consistori recomana limitar el temps d'estada i a l'hora de dipositar flors en els nínxols caldrà respectar la distància interpersonal entre no convivent i mantenir les mesures d'higiene. Per fer-ho, s'aconsella l'ús de desinfectant hidroalcohòlic abans i després de l'ofrena, una mesura que s'haurà de seguir si s'utilitzen les escales mòbils.